El passat marítim de Cala Ratjada és ara una exposició a mar obert. Des de fa uns dies, uns obres de l'artista pollancí Joan Ben Nàsser es poden veure mentre es fa un passeig per la zona. Un homenatge de l'artista a la dona, que es preveu que vagin més de 250.000 persones en 6 mesos. És on rompen les ones, en un passeig de més de 3 quilòmetres on hi ha repartides les 11 escultures de Joan Ben Nàsser. Aquí reposen, majestuoses, i entren en contacte amb la Mediterrània, amb la sal de la mà, amb els rajos de sol, amb la vida de tots aquells que caminen contemplant-les. Amb una maduresa creativa reflectida en aquestes escultures primitives, Ben Nàsser convida amb elles a la reflexió. L'importància de la dona a Mallorca i al Mediterrani té un punt molt fonamental. En aquest moment el món torna a estar molt barallat, molta ruptura, i tornava una anada com a un barbarisme que jo pensava que ja havia desaparegut. El fer loances a la bellesa i a la guapa que és viure torna a ser un objectiu revolucionari. L'exposició estarà de moment 6 mesos en aquest passeig marítim de Cala Ratjada i es preveu que durant aquest temps més de 250.000 persones puguin admirar aquestes peces fetes de bronze i materials naturals. Veritablement, les escultures s'acaben quan troben un puesto ideal. Jo penso que les escultures han trobat un puesto ideal aquí. A més, són escultures que en el meu estudi me resultaven molt grans, aquí me resulten de tamany normal, és a dir, familiars i tot, però que sembla que sempre hagin estat aquí. Joan Ben Nàsser ha volgut fer un sentit homenatge a la dona i també al seu paper dins la nostra societat. Aquestes escultures, aquí en aquest passeig de Cala Ratjada, just de vora la mà, tenen encara un significat més especial, i és que la seva bellesa es converteix gairebé en una poesia just on rompen les ones.